Pirineu de Lleida, la Catalunya Blanca. T'hi esperen 11 estacions d'esquí per viure l'emoció de l'esport i gaudir dels espais naturals que ens dibuixen paratges de somni. Fes rutes culturals, descobreix pobles a mercat i el turisme rural. A Lleida viuràs una experiència autèntica. Vine i viu-la. És notícia. Què se sent assumint la presidència d'un carnaval tan emblemàtic com el de Solsona? Molts nervis, molts. Quin és el secret del carnaval de Solsona? I per què té tant èxit i tants seguidors? Perquè ha aconseguit mantenir l'essència dels inicis, adaptant-los als temps que corren avui en dia. Ja s'han acabat els gegants o se'n faran més de nous? N'hem d'acabar de parlar, però segurament l'any que ve se'n farà algun. Aquest any, 22 TV, Televisió de Solsona, es veu per tot el món. Explica'ns una mica què és el carnaval, com és i què hi trobaran els que no han vingut mai. Bueno, el carnaval de Solsona és molt diferent a tots els carnavals que la gent pugui haver vist arreu del món. El carnaval de Solsona es diferencia per tots els gegants que tenim. Hi ha moltes comparses, cada comparsa té la seva bata, o sigui, són tot un grup de gent, cada comparsa té la seva bata, i el típic d'aquí Solsona també, a part dels nostres gegants, és la típica penjada del ruc que es fa el dissabte de Carnaval. Què ens pots avançar de diferent d'aquesta edició? Hi ha algun acte nou? Pues, bueno, aquest any hem ficat el dissabte dia 18, fan una posada de bates a baix a la plaça Major, llavors es farà com una petita rua fins aquí a la sala polivalent, i a la sala polivalent es farà una nit d'assaig. Una nit d'assaig que consisteix en farem ballets dels gegants. Llavors, el diumenge de Carnaval, dia 26, fem la quina, que és la quina ressaca, que consistirà en sortejar lots de productes que ens han donat els establiments col·laboradors de Solsona. Comenta'ns algun secret o curiositat del Carnaval de Solsona 2017. Bueno, com a secret, aquest any no hi ha recepció de Matarruc d'Honor, perquè a les alçades que estem, la Junta de Carnaval, no hem pogut trobar Matarruc d'Honor. Quina implicació hi tenen les comparses i què hi fan? Bueno, les comparses cada any s'impliquen més, cada comparsa s'ocupa d'un acte, dels seus actes, i llavors, bueno, les comparses són l'essencial del carnaval. Quan sou a la Junta i què us ha portat més feina? A la Junta som 16 persones, i l'acte que ens ha portat més feina, bueno, l'acte no, és... Tot el carnaval en si, organitzar-lo, porta molta feina. Són molts mesos de treball, són moltes hores a dedicar-hi, i vull dir, no hi ha un acte en concret que tingui... Bueno, sí, podríem dir que algun. Els assajos dels dissabtes a la tarda. Fas ballar els gegants? Quin portes millor? Els gegants en si no els faig ballar, els he portat. Portar-los sí, però fer-los ballar no. Jo, algun que altre any, faig el ballet dels nans. Digue'ns, quin gegant t'agrada més i per què? El gegant que m'agrada més és l'olímpic, perquè és el de la meva comparsa, però l'estrella de la festa i del carnaval i de tots els gegants és el gegant boig. I el teu acte preferit de la festa? El meu acte preferit de la festa és el dimecres, que és l'últim dia. És un dia del poble i està, bueno, fem la vetlla, la processó, el castell de focs, la baixada, la despenjada del ruc i el fi de festa.